dia la realitat no és això. Avui en dia als xiquets els interessa més tot el que siguen audiovisuals, tot el que siguen escriure's en xiquets d'un altre institut o fer un xicotet vídeo, un xicotet retrat en un dibuix. Ells necessiten imatges, so, necessiten parlar. La llengua a nivell escrit en el llibre només no ens serveix avui en dia, penso jo. Penso que avui ha de ser tot una miqueta més dinàmic, més el tindre eines per a poder, amb els xiquets com a protagonistes, amb l'alumnat, treballar d'una altra manera. No podem estar encara en el llibre, la llibreta i la pissarra. Hem de canviar el xip tots, perquè els xiquets tenen aquesta realitat. Els xiquets estan acostumats a que la vida els passi molt ràpida i per a ells agafar el llibre i la llibreta i la pissarra resulta com molt massa estàtic, massa relaxat, crec jo. I per això jo intento treballar molt la part oral de la llengua, per exemple. Jo soc molt de llegim Joan el Cendrós o llegim una novel·leta, una obra de teatre i fem un esquets, fins i tot de versos, de teatre. Els xiquets han de parlar, han de descobrir que la llengua és el mitjà per arribar a algun lloc, no només és una assignatura, perquè això per a ells és una tortura. La llengua ha de servir per a escriure's en xiquets d'un altre centre. Tots estan escrivint en els de Sollana. I ahir els xiquets gaudeixen molt, perquè me diuen Dolors, per favor, no vull tindre cap errada, perquè si tinc errades aquells pensaran que no sé escriure bé. I està molt bé el fet d'escriure una carta, tant a nivell en el boli com a nivell d'enviar un e-mail, un correu electrònic. I els xiquets volen escriure en valencià i volen escriure correctament. Jo penso que hem de buscar la llengua com a mitjà per a comunicar-nos o per a no només estancar-nos en un llibre o en una aula, així, anar a Sollana a escriure'ns en els xiquets o fer activitats una miqueta més dinàmiques. És que per a mi jo no ho agafo com una lluita. Per a mi el fet de donar classe de valencià és com una... Jo me donaria per aprovada jo, com a profe, si al final del curs els xiquets i les xiquetes hagueren gaudit d'aquest aprenentatge i hagueren gaudit d'aixes lectures, d'aixos treballs, perquè per a mi la finalitat d'una llengua és comunicar-nos, arribar a fer una bona entrevista, que és el que hem penjat ahir, no sé si les heu vist, o arribar a fer un bon retrat, una bona descripció o una bona carta. Jo el tema d'heroïna, jo no em considero heroïna en cap... Si ho dius per el tema polític una miqueta de la llengua, de dir el valencià, el català, jo això ho dic el primer dia, perquè no... Jo ho plantejo clarament. Jo començo donant classes a les Illes, vaig estar també a Catalunya i el tema del català, valencià, mallorquí, andorrà em fa igual. Vull dir, jo el tema el tinc molt clar. És la mateixa llengua i ahir no n'hi ha... Perquè sí que n'hi ha qui agafa com a el tema polític del nom de la llengua com a una lluita, i tampoc. És que si ho tens clar i ho dius clar el primer dia, no hi ha cap dubte ni cap problema. Científicament no hi ha cap problema. Jo amb la meva llicenciatura he treballat on he treballat perquè ho acredita la universitat. Punt. Jo la política em té igual. No m'interessa. Al principi es queden descol·locats quan els dic anem a baixar al pati a llegir. I diuen, què diu esta? Al pati a llegir. Jo soc de les que pensa que no tots els alumnes poden fer les coses al mateix temps, en el mateix lloc i pel mateix ordre. Cada alumne té un ritme, cada alumne treballa d'una manera i jo soc de les que pensa que primer de l'ESO té un ventall de 20 llibres per a triar-ne un obligatori, un optatiu i han de seleccionar cadascú depenent del seu nivell, dels seus gustos, de les seues preferències i jo no soc qui per a orientar-los quin llibre, sinó entre ells són els que se diu llista els ulls del llac, llista l'Odissea, ells se recomanen entre ells els llibres que més els han agradat. Jo de vegades soc la que ofereix el material i ells són els que van decidint i triant, escollint quin és el material més adient a cada company. Perquè jo tinc xiquets que jo no ho percep, però tenen unes preferències que entre ells se les coneixen però jo no. I ells m'ajuden a poder descobrir això i a poder gaudir, que és la finalitat d'aquesta lectura i d'aquest aprenentatge. No té sentit que tots llisguen per la primera avaluació al tirant-lo blanc. No té cap sentit, perquè hi ha xiquets que els fascina
i gaudixen en aquesta lectura, i n'hi ha xiquets que els s'enfonsen en la misèria més absoluta perquè no poden. Aleshores, està molt bé perquè ells t'ajuden a tu. Per a mi l'aprenentatge és això, per a mi l'aprenentatge és continu. Jo sempre estic aprenent alguna llengua també, jo estic ara a l'EOI amb l'italià, no? Jo soc de les que m'agrada aprendre llengües i gaudisc estudiant-les i m'agrada que els xiquets gaudisquen d'aquesta forma també. Jo vinc encantada de la vida a treballar. Jo soc de les que m'agrada la meva feina. El que passa és que jo no tinc una estabilitat, jo estic en expectativa de destí, jo provi les opos en el 2006 i no tinc la meva plaça, no estic definitiva en cap lloc. I cada any... Però això també em fa veure la vida i els instituts i els docents d'una perspectiva molt més ampla, perquè ells s'estanquen de vegades i cada centre té uns vicis i té unes... Jo he treballat això des de les Illes i després des de Torrevella, que era un món, a Castelló de la Plana, això, Sollana, Montserrat, jo he rodat tot el territori. Aleshores, la meva perspectiva és una miqueta més, si no vols, no tinc aquesta experiència que tenen en un centre la gent que pot, però jo, no sé, sí que considero que la meva visió és privilegiada. Jo me considero una persona en sort, malgrat no tindre una plaça fixa, Me considero perquè jo veig i agafe de cada lloc el que m'agrada i rebutge absolutament el que no veig que no m'aporta a mi. Perquè és la meua, perquè l'he mamat, perquè és la llengua que jo des de menuda he estimat. A ma mare li agradaven molt les cançons del Raimon i me duia molts concerts i després jo vaig seguir les cançons i encara ara vaig darrere dels grups de música. Jo soc m'agrada molt la música en valencià i m'agrada anar a molts concerts i després me trobo els meus alumnes perquè això ho transmeten les classes sense voler. I després me n'adono que dic, ostres, i en Obrint Pas a l'Alcúdia me vaig trobar alumnes meus de Montserrat en el concert. Doncs això, que la teua vivència la transmets a l'aula i inevitablement algú li arriba més que a un altre i jo vaig tenir una bona profe de valencià, una profe que jo m'encisava a escoltar-la i ara tinc alumnes que ja han fet filologia catalana també. Estan ara a la universitat i han acabat i estan ahí.